L'OMS assenyala que entre el 10 i el 20% és la prevalença de trastorn mental en infants, adolescents i joves. I una de les dades que és important, jo crec que hem d'assenyalar, és que hi ha hagut un augment en el que és l'atenció específica aquí a Catalunya, els centres de salut mental infantojuvenil han atès un 28% més de persones en els últims 5 anys i en l'últim any un 7% més d'infants que han anat a consultar en aquests serveis. Per tant, és una dada important i hi ha hagut un creixement important de demanda en aquest sentit. La central de resultats, per tant, l'anàlisi que fa el Departament de Salut, ens diu que som més capaços de detectar millor les situacions. Des de la primària de salut, és a dir, des de pediatria, des dels pediatres i també des dels àmbits més especialitzats. Segurament és cert, som més capaços de detectar, per tant, la prevenció secundària l'estem fent millor, però no n'hi ha prou amb això, que això també ho diu el propi departament, sinó que l'abordatge que després fem, el tractament i l'acompanyament que fem a aquests infants, adolescents i a les seves famílies, encara és molt escàs i encara no hi estem abocant tots els recursos que calen. Els canvis socials que no són actuals, sinó que ja fa una o dues dècades que estem veient que estan passant, afecten bàsicament el comportament dels adolescents o d'alguns d'ells, en tant en quant són més impulsius, tenen una certa tendència a frivolitzar les relacions, a passar de puntetes pels temes més candents, els hi costa aprofundir, per tant establir llaços una mica més profuns en l'emocional i molts d'ells moltes vegades tenen una baixa tolerància a la frustració, que el que implica és que quan hi ha un moment de canvi, un moment d'estrès, un moment de que no poden assolir allò que ells volen, generen un quadre d'irritabilitat i inclús d'agressivitat intrafamiliar. Certament penso que la crisi és un factor de risc que agreuja les situacions de patiment extrem que ens trobem a l'hospital de dia. Perquè també, com s'ha comentat a la jornada d'avui, en famílies on ja hi ha altres factors de risc, altres situacions que generen patiment o dificultats de poder gestionar la pròpia vida emocional i les relacions en la família, si a sobre s'hi afegeix el fet que el pare o la mare o els dos estan a l'atur, que tenen dificultats per realment portar menjar a casa, per mínimament alimentar en condicions els seus fills, doncs això genera un nivell de patiment i d'ansietat que se suma ja a les dificultats emocionals i relacionals de la família, amb la qual cosa sí, agreuja les situacions, pot agreujar-les molt. Els éssers humans són uns éssers llançats al món i projectats en el món i, per tant, amb una extrema vulnerabilitat. Després el món ens acull amb una sèrie d'estructures d'acollida que a mi em sembla que n'hi ha 3 que són importantíssimes. Una és la família, la segona fins ara era el sistema educatiu, l'educació, el sistema educatiu, i la tercera era la moralitat o el conjunt de simbologies que ens orienten amb el que està bé i el que està malament. Aquestes 3 estructures, més que en crisi, estan en canvi, han canviat enormement. La família està canviant no només la seva estructura, sinó fins i tot la seva funcionalitat. L'escola ja no té una funció principalment educativa, sinó formativa. De fet, a Catalunya ja no en diguem el Departament d'Ensenyament, sinó el Departament d'Educació, sinó el Departament d'Ensenyament. Per tant, l'escola no educa, sinó que forma. I la moralitat, que abans estava claríssim, es fonamentava sota estava claríssim el que estava bé i el que estava malament. Avui la moralitat, podríem dir, és líquida, o no diríem líquida, no està fonamentada en estructures metafísiques, sinó que depèn de la responsabilitat de cada persona. Los más perjudicados son los niños de clase baja, claramente. Y sobre todo los que están sometidos a una situación que combina vulnerabilidad en la infancia y pobreza. Si además hay exclusión, son niños que serán diagnosticados, que no significa exactamente que tengan más trastornos mentales y todavía menos la idea de enfermedad, que no es aplicable aquí, sino que son más veces diagnosticados y por lo tanto tratados por un sistema psiquiátrico que hoy está enormemente empobrecido y que yo a veces digo que es una psiquiatría para pobres, lo que nos ha quedado en este país. No se puede hacer psicoterapia una vez al mes y no se ve a la familia o se la ve muy poco, no se la ayuda de forma sistemática y no se coordinan los servicios para utilizar los recursos extra salud mental y extrasanitarios, que hay buenos,
en nuestra sociedad todavía, o no se coordinan suficientemente con pediatría, que todavía es un recurso que es muy digno en nuestra sociedad, en nuestra organización social, etc. Nosotros somos el tercer país con menos recursos dedicados a la infancia y la adolescencia de toda Europa, y luego las políticas de austericidio han sido aquí tan fuertes como en varios países, pero sobre todo hay un elemento que a nosotros nos interesa mucho, es que al mismo tiempo que se han aplicado los recortes estafa, que digo yo, al mismo tiempo a nivel de políticos y administradores se ha extendido una especie de idea colectiva de que lo primero que se puede recortar son las políticas de prevención y las políticas de la infancia. Y eso es lo que se ha hecho, realmente se ha recortado de entrada casi todas las políticas de prevención en la infancia, que eran muy pocas y estábamos atrasadísimos, pero encima eso se ha prácticamente eliminado.